Són les 6 de la tarda i 6 minuts, hora perfecta en què s'alineen els astres i fa que nosaltres cada dia ens aturem als estudis de BXC Ràdio. Per què? Doncs perquè hem d'agafar l'Agenda 2030, la de les Nacions Unides, la de tot aquest camí que estem traçant des del passat mes de setembre, quan vam començar la temporada, i que ens ha de portar a deixar un món millor del que ens l'hem trobat. O almenys aquesta és la voluntat. I si això ho podem fomentar a través de les zones hercianes, doncs millor que millor. Miquel Llevaria, molt bona tarda, molt bon dijous. Molt bona tarda, Edu. Avui, l'objectiu de desenvolupament sostenible número 14 dels 17 que hi han. Avui, en concret, parlem de vida submarina. Per què? Així és. Parlem de vida submarina perquè ens n'anem a la costa, ens n'anem a l'Ajuntament de Cambrils, que va impulsar la instal·lació a meitats d'aquest mes de maig d'uns biòtops en la zona del seu litoral que ajudaran en la preservació i la generació de la reserva marina a la platja del Cabet de Lliga de Cambrils. I per a parlar-ne, doncs, tenim amb nosaltres a un altre Miquel, el Miquel Rota, que és un dels membres de Silan, que és l'empresa doncs, que s'ha encarregat tant de la fabricació com de la instal·lació d'aquests biòtops. Per començar, molt bona tarda. Molt bona tarda. Bueno, t'haig de rectificar, eh? Quina cosa? A veure, jo sóc totalment autònom. Jo construeixo biòtops i a mi em contracten a Mallorca, al Silan, molts ajuntaments. Em explico? No treballo per si... O sigui, no sóc de l'empresa Silan, eh? És a dir, que totalment... expert, Miquel Rota, sí. Expert en cultiu de roca viva i aquarilofília marina. Sí. De fet, hem parlat ja en algunes ocasions. Bueno, fa anys, eh? Bueno, jo, a veure, jo vaig començar fa uns... sempre dic 25 anys, però ara ja en deuen fer 35, perquè fa 10 anys que ho dic, no? Llavors, fa uns quants anys, als anys 80, 90, vaig començar, com si diguéssim, amb un negoci... familiar, per entendre'ns, amb l'aquarofília marina. El meu pare es va treure el títol de submarinista l'any 63, l'any que jo vaig néixer, i a partir de llavors pues, la nostra afició, a part de bussejar, era agafar cosetes i posar-les en un aquari i tenir-les a casa i fer-les viure. No? I a partir d'aquí pues, bueno, em vaig especialitzar en aquest tema. Als anys 90 vaig demanar una concessió submarina per cultivar roca viva, perquè la roca viva, com si diguéssim, ajudava a muntar l'aquari, no? Era un principi tant de filtració com d'ajuda als peixos, perquè allà els peixos normalment eren capturats en aquella època i els peixos no saben menjar pinso, els peixos que són de la naturalesa. Llavors, sí que saben picar la roca si hi ha algun invertebrat o alguna algueta i, a més, doncs, d'aquestes dues coses, també físicament doncs, era una pedra natural a dintre un aquari. Vaig començar així i ara em dedico doncs, a partir de tot això i de veure molts oceans i com actuen els peixos. Ja fa des del 2011 que em dedico a construir esculls artificials. Esculls artificials com aquests biòtops que s'han col·locat allà a Cambrils. Una miqueta exactament com funcionen o com seria bueno, la forma en què bueno, mira, ajudaria. O sigui, què és un biòtop? No? Un biòtop és un ecosistema, perquè ens entenguem. No? Sí. Has de pensar que el mar, a la nostra zona, sobretot, és un desert de sorra, la majoria del mar. No? I el mar és una sopa de plàncton, que se'n diu, i fitoplàncton. I el plàncton són... I el fitoplàncton són tot de bitxets i algues i esponges, això, que pol·lulen a l'aigua i molts d'ells necessiten una subjecció, m'explico? Necessiten arribar a un lloc on sigui realment, com si diguéssim, prou, una superfície prou, com si diguéssim, ferma com per agafar-se i començar la seva vida. Llavors, la primera idea dels biòtops va ser a Torredembarra fa el 2011 per substituir, com si diguéssim, a les típiques boies aquestes grogues que hi ha a la platja. Saps aquestes boies que indiquen, com si diguéssim, el límit on la gent es banya i on els barcos naveguen? Pues, normalment es col·locaven uns morts de ciment d'uns 70, 80, 90 quilos amb una cadena i una boia dalt. I llavors, en aquella època, em van proposar a mi, com si diguéssim, de substituir o de fer-ho jo. Jo els vaig dir, escolta, avui en dia, amb les tecnologies modernes que tenim dels GPS, és una tonteria posar morts d'aquests de ciment, que molts es queden al mar perquè els moviments de sorra el que fan és que es colguin
es trenquen les cadenes moltes vegades. I, per exemple, jo a Torredembarra, amb una que soc de Torredembarra, tinc allà un centre de busseig i bussegem molt en aquella zona, bussejant a la zona doncs, on hi ha les boies, he vist més de 20, i et diria 30 morts que han quedat de molts anys. Llavors jo els vaig proposar el Mare fet de... Mare de Déu! Quin munt! No em pensava que fos... Morts de formigó, els morts de formigó, sí. Sí clar, però, si algú ens escolta ara... No hem matat a ningú a Carrer Major, per ara. Però ho trobo... És normal, no, home, tu pensa que... Aquests morts de formigó, vale? Aclarim-ho bé, es colguen amb la sorra, amb els moviments de sorra, i llavors moltes vegades queden tan colgats que no es poden treure i s'arrenquen, com si diguessin, no? S'arrenquen amb la cadena, s'arrenquen al moment de treure'ls i queden allà. Depèn de quin temporal hi ha, al cap d'uns anys surten. No vol dir que siguin d'un any, vol dir que són igual de 30 anys o de 40 anys, m'explico, d'haver-n'hi posat i haver-se arrencat. Llavors, la meva proposta va ser, escolta, amb els GPS que tenim avui, amb el posicionament que hi ha avui en dia, que és molt, molt, com si diguéssim, molt perfecte per entendre'ns, perquè no col·loquem en comptes d'un mort de ciment una casa per peixos? Aviam si ho entenem, no? Un biòtop, diríem, perquè la gent ho entengui, una casa per peixos, que no és només una casa per peixos, és una casa per invertebrats, per algues, per peixos, per tota la vida marina, no? Com són aquests biòtops? Pues, molt més, com si diguéssim, com ho explicaria, no? Laberíntics, perquè els peixos es puguin protegir, d'una qualitat avui en dia de construcció molt més orgànica, perquè ens entenguem, molt menys contaminant i molt més duradera, i amb unes formes que no desentona amb el medi marí, no? Estem intentant, doncs, amb els anys, eh? Hem anat veient els defectes des del 2011, hem vist... Home, han evolucionat, Miquel, aquests biòtops. Jo recordo els primers que es van submergir a la platja de Torredembarra. A més, se'ns convidava la premsa a poder pujar amb aquella embarcació i vaja, a veure com se submergien. I al final t'has acabat convertint, podríem dir, en el gaudí dels biòtops. Jo sempre he dit que sóc artista, més que comerciant. Sí. Llavors, què he vist? Jo? O sigui, jo sóc un apassionat del mar, no? Hi ha gent que disfruta agafant i anant a pescar, jo disfruto posant coses al mar i veient que els peixos hi van a viure i que estic ajudant a que al mar doncs, hi hagi espècies que puguin, com si diguéssim, desenvolupar-se allò que construeixo jo, no? I això és el que m'ajuda a no fer un negoci d'això, sinó a fer, com si diguéssim, a evolucionar i a millorar. I amb els anys, com si diguéssim, he millorat l'estructura, he millorat els defectes que tenia, de físics també, no? De dir, hòstia, això al principi era una mica massa obra, m'explico? Massa... Al principi jo crec que era molt gaudí, ara és més... una forma més orgànica. I amb els anys hem variat molt, eh? Hem variat els materials, hem variat el sistema de construcció, hem variat el pes, hem variat les formes, que no vol dir que anessin malament els primers, eh? Però, amb vistes dels temporals, sobretot, amb vistes dels temporals i del que s'hi posava en cada biòtop, o sigui, quins animals anaven a viure allà, hem anat evolucionant. I una miqueta, quan col·loqueu un biòtop, en quin temps us plantegeu analitzar si ha tingut l'efecte que us esperava o si certs animals o certes plantes marines s'hi han quedat per viure, per aprofitar aquesta part de com a ecosistema? O una miqueta com serien aquests timings? Mira, el primer que fem ara, el meu fill, que és, em va dir que jo no feia les coses del tot bé, vale. O sigui que jo era molt artista, però que havia de fer les coses més ben fetes. Ara té una associació, com si diguéssim, amb oceanògrafs, geòlegs i tota una sèrie de gent i universitats a darrere. Em sembla que hi ha la universitat, l'UPC de Barcelona, després n'hi ha una de València i una de Múrcia, que l'assessoren i que l'ajuden. El primer que es fa és quan un ajuntament, com si diguéssim, demana que li agradaria posar biòtops, és anar a fer un estudi del que hi ha allà. Vale? Uh-huh. Com ha fet Cambrils en aquest cas? Sí, a Cambrils ho estem fent.
Ho estem fent a Sitges, també. Ho estem fent a Mallorca, ho estem fent a diversos llocs. Llavors, es fa aquest estudi i aquest estudi doncs, determina una mica quins animals hi poden haver en aquella zona, quina fondària, quines corrents, quins temporals afecten a la platja, d'on te venen, quins moviments de sorra hi ha, quina qualitat té la sorra, tot això. Vale? Un estudi molt complet. A partir d'aquí, pues, verifiquem si allà és un bon lloc o no és un bon lloc per posar esculls artificials. Hi ha llocs que són més adequats que altres. I a partir d'aquí, doncs, fem. I la vida, quant de temps triga en aparèixer? És a dir, quan realment aquest escull acaba esdevenint això, un escull i no únicament un mort per aguantar les boies? Mira, jo poso un escull artificial i et puc assegurar que l'endemà ja hi ha peixos. Peixos. O sigui, arrelar en el biòtop, el primer que arrela són bacteris, algues. Vale? Si tu em preguntes quan el biòtop té un aspecte marí, vale? Pues et diria que depèn de la zona, però normalment en uns 2-3 anys, ja sembla una roca que hagi estat tota la vida allà dintre. Vale? El mar, ja he dit abans, és una sopa de molts bitxos que pululen, que busquen, sobretot en aquestes zones que hi ha poca roca, un lloc per agafar-se i a partir d'allà desenvolupar la seva vida, no? I ara mateix comentaves el fet de que feu un estudi previ per veure si allí podeu col·locar o no. En el cas de que us trobeu en una zona en què dieu aquí no podem col·locar-ho per una sèrie de factors. No es col·loquen. No es col·loquen. No, i no hi ha ninguna mena d'alternativa, potser? A veure, l'alternativa primer és que això no depèn de nosaltres. Vale? Nosaltres fem l'estudi i diem això és apropiat. Però després hi ha l'administració que depèn de 6 o 7... Vale? Llocs que ha de decidir que allò estigui bé. És complicat, eh? Vull dir, és complicat perquè a vegades ens costa, m'entens, que 7 departaments decideixin a favor. És així. És una lluita bastant constant, no? Però bueno. L'administració és també un escull, però en aquest cas un escull superar en moltes ocasions. L'administració cada vegada ens està entenent més, perquè vull dir, nosaltres partim d'una experiència, no partim d'una base que diem farem això, a veure què passa. No, o sigui, al principi doncs, vam començar el 2011 sense tants requeriments, perquè en aquella època doncs, potser no es mirava tan prim, i tenim pues, ja quasi 10 anys d'experiència i sabem realment què passa, no? I a partir d'aquí, demostrant-ho, creiem que anem avançant. Miquel, feies menció abans als temporals. En un moment com, per exemple, que travessem ara mateix, en un 2022, amb una primavera tan moguda, podríem dir, en el nostre litoral, amb unes llevantades de més de 40 dies, que moltes platges, sí, doncs, ha fet que quedessin pràcticament sense sorra, fins i tot doncs, hi ha hagut algun ensurt, l'hem explicat aquí, en vam parlar en el seu dia, com per exemple l'esfondrament d'un establiment de restauració, en aquest cas a Altafulla. Quin paper juguen aquests biòtops? Primer de tot, no sé si els afecta la llevantada i després... pot acabar esdevenint un fre per les llevantades en un moment en què estem debatent si les dunes funcionen o la renaturalització o... No sé si m'entens. A veure, sí que t'entenc, sí. Precisament a Altafulla tenim un projecte que el vam presentar a la Unió Europea de fer com si diguéssim unes barreres submarines perquè els temporals no alterin tant, com si diguéssim, les sorres, no? Per entendre'ns. També hem de pensar que l'home s'ha aprofitat molt del mar i ha arribat molt lluny, no? I llavors, doncs, molt lluny vull dir molt arran de mar, perquè ens entenguem, no? I que els temporals ara, pues, potser sí que són més violents. Es poden parar, clar que es poden parar. El que passa, doncs, que ho hem de fer bé. Ho hem de fer bé, ho estem estudiant bé. Tenim uns projectes molt bonics i suposo que... El que passa que són cars, no? Vull dir, no és barat, això, m'entens? Parar
per al mar no és que sigui difícil, però sí que és una cosa molt, molt important i cara, no? És a dir, que un, no ho sé, ara penso en un escull d'aquest tipus a moda d'espigó però submergit, podria funcionar? Tu imagina, mira, jo he estat amb molts esculls de corall. Si tu vas com si diguéssim, en aquests llocs paradisíacs com Maldives o la Polinèsia Francesa o el Carib, el que realment, aquestes zones són molt baixes, vale? Estan més arran de mar que Altafulla. Vale? Em sembla que la muntanya més alta, per exemple, de Maldives, té 1,5 metres. Vale? O sigui que està més avall que Altafulla. Què és el que para el mar? Pues el que para el mar és l'escull de corall, l'anell de corall. Què és això? Pues això és a una distància de la costa, a vegades un quilòmetre, a vegades 300 metres, a vegades 50 metres, a vegades 100 metres, una barrera, com si diguéssim, que puja quasi a la superfície. M'explico? Quasi a la superfície sense sortir dalt. Això el que fa és trencar l'onada. Vale? Això evita que l'onada, perquè, a veure, a l'Índic, a vegades hi ha onades de 4, 5 i 6 metres, com aquí en un temporal del Glòria, no? Llavors, però l'onada, si es troba amb una barrera d'un metro, es trenca i allà es para, com si diguéssim, no? I es tractaria de fer alguna cosa semblant amb això, sense alterar, com si diguéssim, la fisonomia de la costa, no? Perquè això, o sigui, sense que sortís fora, perquè ens entenguem. I això, una última pregunta, si no m'estiraran de les orelles perquè tenim el següent convidat en espera. I això podria funcionar aquí? És a dir, seria factible d'aplicar, per exemple, en el litoral de la Costa Daurada? No sé, ara penso, hem posat el cas de la platja d'Altafulla, però podríem posar el cas de Roda de Barà o, per exemple, de la Pineda, on, per exemple, doncs, el relleu dels ports esportius han acabat doncs, malmetent moltíssim les platges. Sí, funcionaria. Alteraria el fons marí, però l'alteraria per bé, aquí hi haurà gent que dirà que oh, és que això és un fons de sorra i té que continuar sent fons de sorra. Escolta, jo bussejo fa 50 anys aquí i tot és sorra. Tot és sorra. I vale, perquè alterem una mica, com si diguéssim, la meva opinió personal, no? Perquè alterem una mica la costa si fem que no es facin malbé les platges. A veure, les corrents sempre trauran una mica de sorra, ja per inèrcia, O sigui, el que passa que amb un temporal segurament, en comptes d'emportar-se una platja, s'emportarà una mica de sorra. Què vol dir? Que al cap dels anys hem de tornar a posar una mica de sorra? Potser sí, però no de la manera que passa ara. Que alterarem el fons marí i posarem pedra? Sí, però és un problema? Per mi no. Vull dir, per mi la zona més rica en biodiversitat de la Costa Daurada és la zona que va de Roc de Sant Gaietà a Torredembarra, que és on és l'única, o sigui, és un lloc on hi ha pedra submarina i és on realment es pesca molt. Hi ha molta més biodiversitat. Si nosaltres posem unes barreres de pedra a Altafulla, tu pensa que del faro de Torredembarra fins davant de Tarragona, dintre l'aigua només hi ha sorra. Hi ha alguna praderia de Simó d'Ocea? Però només hi ha sorra. 5 barcos que queden de pesca que van enfonsar als anys 80, un tros d'avió del Henkelsen 11, un avió de la Segona Guerra Mundial que va caure, i res més. I res més. No hi ha ni una pedra. I a les pedres que hi havia a la costa, que ara jo aquí és on vull anar a parar una mica, la biodiversitat que hi havia, de tot el Roquer, del Far, de Torredembarra, de la Punta de la Mora, tot això és mínim ara el que hi ha. Degut a què? Jo tinc la meva opinió personal, no? Hi ha hagut dos factors importants que han fet malbé tota la fauna que hi havia. Molt interessant tot això. Jo ara aquí em quedaria xerrant, però es farien les 7 de la tarda i o més. I tindríem un problema gros després per acabar el programa. Sí. Miquel, t'agraïm moltíssim. Com més hagis acceptat la invitació del programa, sempre un plaer, a més amb aquest llenguatge tan entenedor per tothom. Un plaer, Miquel Rota. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-me venir, per deixar-me explicar i bueno, gràcies als oients que tenen la paciència també d'escoltar-me. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, bona tarda. Molt bé, gràcies a vosaltres.